La Diada Nacional d'aquest any a Terrassa s'ha celebrat amb la tradicional ofrena a la plaça 11 de setembre, una festa que ha estat marcada per la convocatòria del referèndum d'autodeterminació per part de la Generalitat. La situació més significant s'ha produït després del discurs de l'alcalde, quan els assistents han cridat "Volem votar". Unes veus a les quals Jordi Ballart ha respost així. Els organitzadors, que és la Generalitat de Catalunya, no l'alcalde, anunciarà els espais per votar a Terrassa. Gràcies. Una altra singularitat ha estat l'absència de Ciutadans i Partit Popular, que no han assistit a l'acte institucional. Des de Ciutadans s'ha argumentat que aquesta diada no representava a tots els catalans i des del PP que era una diada manipulada i partidista. Altres formacions polítiques tampoc hi han participat, com ara la CUP i Esquerra Republicana de Catalunya, que ho ha fet amb Òmnium Cultural a les 10 del matí. També han fet un Parlament i han cantat l'himne de Catalunya. Els partits polítics han definit així aquesta diada. En el fons, la gent quan diu "volem votar" està fent un crit contra el Tribunal Constitucional, contra la repressió que ens arriba del govern de l'Estat, que és exclusivament policial, que és exclusivament legal. Jo crec que les declaracions de l'alcalde serien molt millor si se centressin bàsicament en defensar el dret dels ciutadans de Catalunya a poder decidir el seu futur i que no es preocupi tant. Pues la pròpia diada, que jo penso que ha sigut un acte de convivència i de respecte, pues també ha tingut alguns crits de "volem votar". Jo penso que explica una situació que jo penso que segurament és imprescindible i necessària, però que jo penso que ha estat mal gestionada per en dues parts. Jo crec que és la diada més rellevant, més important, i allà on el poble de Catalunya ha de demostrar que realment això va en sèrio. Molt contents que hagi estat un dia sense res important a remarcar, però que hagin pogut celebrar un altre any més de forma conjunta i unitària a la Diada Nacional de Catalunya a Terrassa. Respecte al referèndum de l'1 d'octubre, els partits sobiranistes d'Esquerra i el Partit Demòcrata han defensat la feina de l'Ajuntament per permetre una votació de total normalitat. Jo haig de dir que l'Ajuntament de Terrassa està treballant perquè aquí a Terrassa es pugui votar amb totes les garanties i ho està fent de la mà de la Generalitat. L'Ajuntament està treballant, portem treballant des del 20 d'agost perquè la ciutat de Terrassa pugui votar amb absoluta normalitat. No hi ha cap queixa més enllà de que voldríem un posicionament de molta més fermesa de la que estem tenint. Per altra banda, tant PSC com Terrassa en Comú han recalcat la necessitat d'un referèndum amb garanties. Que segurament en un moment cal que la ciutadania s'expressa i voti, però evidentment que tot això ha de portar també una legalitat, unes conseqüències i un reconeixement inter i exter. Tots tenim dubtes, tots, crec que ningú ens pot confirmar què passarà i què es farà l'1 d'octubre. La resta d'actes s'han desenvolupat amb normalitat. A les 11 del matí s'ha fet una ballada de sardanes amb la cobla principal de Terrassa. A 11:45 la banda de Terrassa ha actuat a la plaça Catalunya i seguidament ha participat amb els gegants de Terrassa a la cercavila fins a la plaça 11 de setembre. A l'ofrena institucional s'hi han deixat veure 32 entitats diferents. En acabar l'acte s'ha cantat "Els Segadors".